Ja fa 7 anys en total que estem treballant al programa Women Infant. Per nosaltres era una línia estratègica que neix arran d'una anècdota, com passa molt sovint aquestes coses, que és que hi ha la proposta d'inaugurar amb el film de l'Anna Lília Mercur i el fet de veure com els mitjans recollien que era la segona vegada que s'inaugurava el Festival de Cinema de Sitges amb una pel·lícula dirigida per una dona, era una cosa que em va sobtar. O sigui, si nosaltres som el primer festival de cinema fantàstic creat en el món, anàvem en camí de no me'n recordo en aquell moment si era la 53, la 54 edició, com és que només en 2 ocasions havíem pogut inaugurar amb l'honor que significa el festival amb una pel·lícula dirigida per una dona. I vaig començar a fer una recerca interna de tota la presència femenina o les pel·lícules dirigides per dones en els darrers 20 anys, en els darrers 10 anys. També vaig fer-me preguntes, no? Per què en el terreny del curtmetratge hi havia gairebé una paritat, però quan arribava el moment de fer el pas cap al llargmetratge els camins es dividien totalment i les estadístiques eren molt minses. Estem parlant que en aquell moment no arribàvem al 6% en els últims 10 anys. I després, si feies preguntes més de caire industrial, quantes d'aquestes dones han arribat a tenir una segona pel·lícula en secció oficial? Perquè no és només arribar, és consolidar-te i tenir una carrera. I va ser una resposta de 2. Quantes d'aquestes dones venen de l'Estat? Una. I llavors, clar, amb aquests números era una necessitat bàsica, no? De dir, hem de fer alguna cosa. Està a les nostres mans, ja que també som un referent i que els nostres estatuts fins i tot diuen el retorn a la indústria visual. Per tant, aconseguir algun espai on tractar aquesta equitat, que el festival sempre ho havia tingut, s'havien fet taules rodones, sempre s'ha tingut aquesta consideració, ostres, això està dirigit per una dona, anem a veure què tal, no sé què, no sé quant. Però s'havia de fer alguna cosa més. Primer, per mi era molt important analitzar per què estava passant, en general a la indústria, i ara ja sóc una experta del tema, després anem cap al camí del 5è llibre, analitzant la situació per països, per territoris, per gèneres, etc. I després posar eines dins del que nosaltres podem per solucionar-ho. Quin és el diagnòstic? Ja el tenim, però tenim, diguem-li, culpables o les raons o motius pel qual les dones no han estat prou presents en un gènere tan important com el fantàstic? Com sempre, en qüestions tan complexes, són molts indicadors els que es mesclen a l'hora de dir qui és el culpable o per què s'ha arribat a aquesta situació. De fet, durant 2 anys seguits hem fet unes jornades que es diuen Geogènere, precisament analitzant els territoris, perquè segons quins països hi ha una qüestió més sociològica. Segons quins altres és una qüestió de falta d'accés, per exemple, a escoles de cinema o oportunitats des del propi sistema de finançament que tinguin interès en potenciar l'accés de les dones a les subvencions o al finançament de les pel·lícules. O sigui, una combinació, per mi aniria molt enrere, aniria fins i tot en com eduquem a casa, com s'educa a les escoles de cinema, quina història del cinema es dona. Jo sempre faig servir la frase del Mark Ossing, que diu que la història del cinema és masclista per omissió, i si en els nostres llibres, quan estàs parlant dels grans directors, els grans mestres del cinema, només veus homes, aquí ja estàs donant una imatge molt clara de quina posició no ha tingut, encara que n'hi ha referents. D'aquí una de les potes obsessives del programa Women Infant és crear aquests llibres per rescatar aquests referents i reescriure la història del cinema, perquè d'aquesta manera queda constància, queda un llegat de que elles han participat, han tingut una carrera, una trajectòria que de vegades és tan rellevant com quan tu li preguntes a un estudiant de cinema qui és l'Alice Guy Blaché, no t'ho sap dir, però et sap identificar el paper que va tenir Méliès a la història del cinema, i és tan trist com això. Sempre dèiem al principi que hi ha com un desencontre. Ni les dones es veuen reflectides de manera massiva en aquests gèneres que impliquen de vegades violència o impliquen temes més pertorbadors, ni la indústria confia en elles per dur a terme el lideratge de projectes, primer que poden implicar grans pressupostos si estem parlant d'efectes especials, superherois, etc., excepte si és Superwoman. Aquesta sí que la pot dirigir una dona. O pel·lícules que puguin implicar aquesta violència. Tu no penses en una dona per dirigir una pel·lícula, per exemple, d'arts marcials. Per tant, és una qüestió ja de micromasclismes que tenim nosaltres incorporats i que s'amplifiquen en el tema de la indústria.
posa'ns una mica el panorama optimista. Com està canviant això cap a bé? No, perquè està clar que la història no és molt positiva, però i tant, i tant. El punt de partida era el que era. 7 anys després, et dic que només a secció oficial de Sitges hem estat entre el 30 i el 27%. Veníem d'un 6. Què passa, no? També t'has de preguntar què passa. Ara mateix nosaltres tenim una comunitat de gairebé 500 dones al voltant del gènere que estan seguint, no només Women in Fan, moltes iniciatives, que és una de les idees que també teníem des del principi. Com que tenim recursos limitats, treballem en xarxa. Tot el que hi hagi que s'assumi, fins i tot els materials que nosaltres creàvem, els donàvem a altres festivals, a altres xarxes, perquè, per promoure, per recordar el creixement o l'aparició de determinats títols que han fet una miqueta d'història dins del cinema o del que ha creat els necessaris referents actuals. És a dir, quan tens a Titan, que guanya la Palma d'Or amb una dona en solitari per primera vegada, de sobte dius, ostres, però és que és una pel·lícula en què una senyora té un fill amb un cotxe. O sigui que hi ha més fantàstic que això. Quan tens una Coralie Fargeat que és capaç de traduir-te a aquesta obsessió per la imatge, el body horror, milers de referents del gènere i d'una manera tan cool que arriba a una audiència tan àmplia, ostres, es produeix un canvi. Són grans, petites fites que van fent canvi i que ara ha donat pas a una generació també de cineastes dones que veuen el gènere com un llenguatge al seu abast i que pot anar molt més enllà de parlar de maternitats o de body horror, o sigui, de no quedar-nos en el que s'espera de nosaltres que hem de parlar, que fins i tot el podem fer servir per anar molt més enllà. Tot i així, jo sempre dic que és una qüestió de generacions, perquè si analitzem la situació, sempre el mateix referent és Europa és França. Ells són una potència, no és que siguin grans números, però són una potència comparat amb la resta del món. Si tu te'n vas a dir quantes directores de gènere hi ha a Espanya, 1, 2, 3, respondo otra vez. Jo sempre deia, amb aquests dits de la mà puc enumerar les dones que han fet gènere en el país i que la primera pel·lícula es fes fa 53 anys i que siguis capaç, quina pel·lícula, quina directora, que la directora encara està viva, etc. També et dona resposta. Si te'n vas quan van fer el llibre, per exemple, analitzant Europa, fons naturals, per exemple, a Espanya hi havia el fantaterror. Què passava durant el fantaterror? Quantes dones hi havia durant el fantaterror? Doncs hi havia dones de. O sigui, l'ajudant de direcció, cada vegada era la dona o la nòvia del director, però no hi havia una dona dirigint fantaterror, malgrat que s'estava convertint en aquell moment en una font reconeixible internacionalment, etc. Quantes n'hi ha a Itàlia? Era similar, o sigui, no dit per mi, sinó per l'expert que vam fer servir, el Manlio Gomarasca, que deia era de filla, era de dona, que a vegades estan superinvolucrades dins de la producció i gran part del que s'havia fet i l'herència i el llegat del fantàstic es deuen amb elles, però no han estat acreditades. Ell feia fins i tot una conya perquè deia que moltes d'elles es feia servir el nom de la dona per crear l'empresa, però fins aquí. El crèdit a la pel·lícula no sortia. Quan vam anar a Alemanya, o sigui, l'expert d'Alemanya al final va ampliar tot el territori fins a Àustria, Txecoslovàquia, anava imperialista, perquè no trobava suficients referents de dones que dirigissin, perquè també és un dels focus que intentem posar dins de Women in Fan, en les dones creadores. És a dir, que no vull dir que les productores no ho siguin, hi ha una producció creativa segur, però aquest tarannà d'organització, de planificació, etc., ja es pressuposa. Anem una miqueta més enllà, a dones que treballen des del camp del guió, dones que treballen fins i tot a la creació dels efectes especials, del disseny d'art, i sobretot per què directores, perquè a fi de comptes ens movem en una indústria que identifica aquest lideratge, identifica l'autoria a través del director del cinema, i això és una visibilitat que no s'ha tingut. Ara et poses a dirigir un documental sobre tot això per primera vegada. Com ha estat aquest pas des de la recerca al portar-te a fer de director d'una pel·lícula? Bueno, és un documental. Però un documental també és una pel·lícula. Totalment. I a més un llargmetratge. És el que formava part també de l'ADN de Women in Fan. O sigui, nosaltres el que teníem era una obsessió
per estudiar, per fer recerca, per crear llegat amb a través dels llibres, però també des del primer moment hi havia el disseny d'una producció audiovisual. És a dir, que aprofitar totes les entrevistes que poguéssim fer, totes les ponències, totes les encantes que es fan a Sitges i que allò no quedés només en el canal de YouTube, sinó que hi hagués una feina i que fins i tot servís algun dia per crear acadèmia, per crear una base d'estudi i de referent per qualsevol que volgués. Però per fer-ho encara més impactant, perquè és com funciona també el nostre circuit, vam decidir durant 2 anys agafar aquelles dones que passaven pel festival, que en aquell moment poguessin respondre a aquestes qüestions que ens estaven plantejant. I el resultat van ser més de 20 i pico entrevistes, que les vaig dissenyar jo, les vaig fer jo, perquè clar, arriba un moment que acabes sent tu l'experta, i el resultat és meravellós. Queda molt malament que ho digui, però el que més m'impacta és que com hem pogut entrevistar dones tan diferents de totes les parts del món, de generacions tan diferents, i que totes acabin parlant, menys una, del mateix, de les dificultats que han tingut al llarg de la seva carrera, de com no se'ls hi passava, o si se'ls hi passava pel cap dirigir, a la vegada era el síndrome d'impostora al darrere, com a dia d'avui encara es tracta una dona en un set i d'una manera més o menys respectuosa, com també era molt interessant haver entrevistat actrius que han viscut aquest canvi de temps, aquests canvis de generacions. Algunes com l'Elga Liné, que em deia, ostres, és que si faig memòria, estem parlant d'una senyora que jo té 70 o 80 pel·lícules en la seva trajectòria. Només m'ha dirigit una dona en tota la meva vida. La Heather Langenkamp, igual, o sigui, una persona que la seva experiència era el sentir-se minoritzada quan ella és la protagonista de Pesadilla en Elm Street, veu que la pel·lícula esclata a tot arreu i ningú es molesta ni en dir-li, ei, mira com va la pel·li, gràcies a tu també, no? O sigui, aquella sensació que quedes en els marges. O Mary Lambert, afirmant que després de l'èxit de Pet Sematary, si ella hagués estat un home, allò hagués canviat la seva trajectòria professional. Però va quedar en una segona pel·lícula, un directo-vídeo, poca cosa més. Llavors, com és que la indústria tracta d'aquesta manera les dones? I com és que encara, perquè també hi ha veus molt més joves que acaben de presentar o acaben de presentar en el seu moment una pel·lícula de festival i hi ha les dificultats que relaten, no? De 10 anys aixecant aquesta producció, 15 anys, que no significa que els homes ho tinguin més fàcil. Ara és difícil produir, ara és difícil aixecar el finançament, però és com una capa afegida, que és una, la de ser dona, i una altra, la de ser dona dins del gènere fantàstic. Perquè no ens enganyem, encara és una indústria molt masculinitzada, amb una mirada tradicionalment masculinitzada. I, per tant, l'espai que hi ha per elles és encara s'ha de lluitar. Com has vist el procés, ara que també ets una de les protagonistes? Bueno, és etern. Home, és un procés complex. Primer perquè, com tots, hem treballat amb pocs recursos, intentant fer-ho el millor possible en poc temps, òbviament, i després que mai acabes una obra. O sigui, tens una sensació de que haguessis pogut entrevistar algú més, que hagués pogut tenir una més diversitat de veus i més en un tema tan sensible. Llavors, ara estem en tota l'etapa final de postproducció, amb els detalls, amb la música, amb els drets. Hi ha més de 250 referències de pel·lícules, per tant, imagina't la batalla de drets que estem duent a terme. I després la part més... té una part de petites animacions, que he treballat amb un parell d'artistes i de més, que és on pots ficar una mica més la teva cullerada de direcció, per dir-ho d'alguna manera, o de direcció artística. És molt engrescador. O sigui, primer perquè és un tema ja que et motiva moltíssim. Jo crec que més enllà de que el bo que té és que no miro una qüestió comercial ni explotació, és una cosa que he fet perquè vull que se senti, que hi hagi aquesta paraula, que hi hagi aquesta discussió en el circuit i que si el missatge es pot transmetre, meravellós. I si no, doncs el transmetrem igual, perquè per això aquestes dones ens han donat el seu temps d'una manera tan generosa. I jo crec que només que hi hagi un altre estudiant, una altra dona, una altra persona que faci un pensament sobre el que han viscut o el que
està passant actualment i quines referències tenen les dones a l'hora de parlar de fantàstic, diferents dels homes, o com actuen quan han de fer un pitch diferent dels homes i per què. Sí, jo crec que també hi ha hagut, en general, un canvi en el discurs de tots som iguals a dir no, no ho som. Hi ha unes qüestions socials, genètiques i biològiques que fan que aproximem el procés artístic d'una manera diferent, el procés creatiu d'una manera diferent i la manera en què ens comuniquem, que això és molt important. Això hi ha una de les directores que ho diu, tu quan veus el pitch d'un tio, de seguida dius confiança, agressivitat, bé, però estic aquí, crec en la meva història, etc. Si una dona fa això, provoca rebuig. Has de ser més conciliador, no t'has de crear, una frase que se'm va quedar al cap, no t'has de crear la imatge d'una persona massa segura, massa invasora, massa contundent, perquè si no ja sembles com problemàtica. Llavors, és veritat o no és veritat? O està en el cap de la dona que està pensant això a l'hora de defensar el seu projecte? O realment ha tingut tantes reaccions que quan, vale, ara faré com ells i seré agressiva i contundent. No sé, suposo que respon també als arquetips que tenim en mente i que a l'hora de defensar un projecte acaben condicionant la resposta del que tens al davant i fins i tot com nosaltres defensem. El veurem a Sitges, oi? Sí. Fora de competició, però estarà a Sitges.